Doncs bon dia! Sembla que finalment podrem començar després de tot aquest petit tema tècnic. Primer de tot, presentar-me. Soc en Roger Palà, periodista, director del Digital Crític. Volia donar les gràcies a les Comissions Obreres i a l'UGT de Catalunya perquè hagin comptat amb Crític per moderar i conduir aquest debat sobre el món del treball. També volia excusar la meva companya, la Laia Soldevila, que ha tingut una indisposició i no ha pogut venir, per tant conduiré l'acte jo mateix. El rerefons, com veieu, és el món del treball a debat, amb aquestes eleccions del 23 de juliol ja sobre la taula. A Catalunya hi ha més de 3 milions de persones assalariades. Potser totes no podran votar a les eleccions generals, però allò que es decideixi a les urnes marcarà el futur de totes elles i ho farà en termes molt directes. Determinarà quin ha de ser el marc de les relacions entre empreses i persones treballadores, quin ha de ser el salari mínim o quin model de jornada volem per les nostres vides. Sabem que estem en un context electoral molt marcat doncs, per aquests pactes entre PP i Vox, en què sembla que estan focalitzant tota la campanya, però hi ha moltes més coses en aquesta campanya i per sort avui podrem parlar-ne també. No? Els que hi sou aquí, avui no cal que us expliquem la importància que té tot això, què ens hi juguem, què hi podem guanyar i què hi podem perdre. I és per aquesta raó que avui hem aplegat a representants de diferents grups polítics que concorren a aquestes eleccions per tal que ens expliquin les seves propostes. Aquí tenim, i els presentaré d'esquerra a dreta, perquè després tenim uns torns molt marcats i molt pactats d'intervenció i us explicaré la dinàmica del debat. Tenim l'Albert Botran, que és el cap de llista per Barcelona de la CUP. Tenim l'Aina Vidal, que és cap de llista per Barcelona de Sumar en Comú Podem. Tenim l'Eva Granados, que és la portaveu del PSOE al Senat. Tenim el Jordi Salvador, que és cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya per Tarragona, i tenim també en Josep Pagès, que és diputat de Junts per Catalunya. La mecànica de l'acte d'avui serà la següent. Avui parlarem de quatre temes. Formularem una pregunta sobre cada un d'aquests temes a tots els nostres convidats i cada un d'ells tindrà 3 minuts per respondre-la. Finalment, cada grup polític també podrà adreçar-se durant 2 minuts al món del treball per explicar-nos allò que consideri convenient i, finalitzat el debat, donarem pas als secretaris generals de l'UGT i Comissions Obreres de Catalunya, en Camil Ros i en Javier Pacheco, perquè facin també la seva intervenció. I com que tindrem torns molt breus, jo llenço ja la primera pregunta, que és sobre el model de pensions. Volem saber quin és el model de pensions que proposa cada grup i en particular pel que fa a la progressivitat i al sosteniment del sistema de pensions. I començarà en Jordi Salvador. Bon dia a tothom, gràcies per haver vingut. Em sento com a casa, soc sindicalista com molts de vosaltres. I sempre comencem les campanyes electorals preguntant als sindicats quines són les seves reivindicacions perquè volem defensar els seus interessos com, crec que com ho hem fet, com, si més no, com qui més. No? Amb el tema de pensions no ha estat una excepció. Hi ha hagut 4 lleis importants de pensions en aquesta legislatura i a les 4 menys una hem donat suport i puc explicar per què. No? En la primera, una de les meves dèries, i això ho sap la gent que ha estat amb mi al Pacte de Toledo, sobretot l'Aina i sobretot la Mercè Perea i la gent que ha estat seguint aquests últims anys, una de les meves dèries sempre ha estat desmuntar aquest mantra de la insostenibilitat del sistema de pensions. I això crec que avui dia ha quedat destrossat. I saben que ha estat una de les meves obsessions. Vaig començar, me'n recordo, el 2016 i tenia de vicepresidenta la senyora Villalobos, li vaig preguntar, ¿estos 70.000 millones de complementos a mínimos, esto no, eso no se preocupe, señor Salvador, esto es ingeniería financiera? Ingeniería financiera, 70.000 millones de euros. Al llarg del temps vam anar estirant d'aquest fil i vam arribar a la conclusió de que el muntant d'allò que ha sortit de la nostra caixa, que és salari diferit, no ho oblidin, és salari diferit, per pagar altres partides pressupostàries que després van ser anomenades gastos impropios, és una autèntica barbaritat. Alguns calculen que pot ser mig bilió d'euros el que ha sortit per pagar altres partides pressupostàries. Sense anar més lluny, fa 2 anys, el Tribunal de Cuentes, i seguint aquest fil que vam anar estirant, ja el 2020, uns quants anys després de que nosaltres ja denunciàvem això, ja calculaven 103.000 milions d'euros el que devia l'Estat
la fiscalitat de l'Estat a les arques de la Seguretat Social. Més tard, de les tres esmenes que em sento més orgullós que vam fer a la primera llei de pensions, la primera va ser col·locar l'auditoria de la Seguretat Social. Creiem que feia falta una auditoria per com s'han gastat els diners de la Seguretat Social, els superàvits, etcètera, etcètera. Això ja és llei. També s'ha de dir que aquesta llei, sí, com els que sou aquí sou tots especialistes, aquesta llei ja s'havia d'haver fet. De fet, al cap d'un mes es tenia d'haver fet qui la feia i al cap de sis mesos ja hauria d'estar fet i repartida als membres del Pacto Toledo. Això no ha estat així. Es va presentar un estudi, que no és el mateix que una auditoria, i aquell estudi ja, aquells 103.000 milions d'euros que ja denunciava el Tribunal de Cuentes, ja augmentaven, segons paraules del mateix. Ja tenim els 3 minuts, és que hem d'anar picats. Bueno, simplement, el sistema sostenible, sistema de pensions públic, i res, que a vegades millor no toca res i millorar el que tenim. Molt bé. Eva Granados. Gràcies. Gràcies als secretaris generals i als membres de les executives dels sindicats de classe del nostre país per organitzar aquest debat. Jo també em sento com a casa, crec que avui podem compartir i donar també les gràcies a la responsabilitat que hem tingut tots els que estem aquí per arribar a acords. Jo crec que aquesta és la legislatura dels acords socials, el diàleg social, i crec que anirem parlant al llarg de tot el matí. El primer bloc és el de pensions, és mi favorito. Jo de gran volia ser la presidenta del Pacte de Toledo, soc la portaveu dels socialistes al Senat, per tant no és exactament el mateix, però estic molt orgullosa dels acords que hem aconseguit durant aquesta legislatura. Com que només tenim 3 minuts, haig de fer-ho molt telegràfic. Jo crec que l'èxit que tenim és que abans hi havia la percepció de que no cobraríem les pensions, i ara tenim la certesa que gràcies a l'acord social i gràcies a l'acord també amb la Comissió Europea cobrarem les pensions, tenim un sistema suficient i un sistema sostenible. Quines són les 5 coses que vull remarcar en aquest punt del sistema de pensions? La primera, la guardiola buena, la hutxa, el fons de pensions que ens el vam trobar esquilmat i que ara no només s'han incorporat 3.000 milions, sinó que hi ha la garantia, si continuem al govern, de continuar ampliant aquesta guardiola, aquest fons de les pensions. El segon, important, la derogació de tota la reforma que va fer el Partit Popular i l'actualització al poder adquisitiu. La paga que cobren aquest mes els pensionistes desfà tota la pèrdua de poder adquisitiu que van tenir durant el Partit Popular. I ho tenim per llei, aquest IPC a les pensions. I nosaltres portem continuant-ho fent durant la propera legislatura respectant el Pacte de Toledo. Jo crec que en cadascun dels apartats podrem parlar d'un marc de negociació, de diàleg i d'acord amb els agents socials. En aquest cas és el Pacte de Toledo, per nosaltres imprescindible. L'estructura de les reformes que hem aprovat durant aquesta legislatura. Tots sabíem que teníem un forat demogràfic amb els baby boomers i que aquest era l'excusa que posaven els bancs i la dreta per dir que el sistema estava en fallida. Bé, doncs això s'ha resolt. S'ha resolt amb les bases màximes, amb una cotització de solidaritat i amb el MEI, que substitueix aquest índex que havia posat el Partit Popular i que el que feia era condemnar a una baixada de pensions a tots els pensionistes presents i futur. M'interessa també en aquests 3 minuts ressaltar la bretxa de gènere. Acabo. Estem fora. Bretxa de gènere i per últim la suficiència. Molt bé. Molt ràpid. Ja veieu, sí, hem de ser una mica estrictes amb els temps. En Josep Pagès, de Junts per Catalunya, sobre el sistema de pensions. Hola, molt bon dia. Primer de tot agrair als sindicats organitzadors, al món del treball que ens ha convidat avui per tenir aquest debat. Junts per Catalunya valora especialment un acte com aquest i més tenint en compte que és un partit nou, un partit doncs, que ha arribat fa pocs anys a la vida política i per tant ens interessa molt la interlocució amb la societat civil i evidentment també amb el món del treball i en definitiva estem aprenent i aquest és un dels àmbits en els que estem aprenent i per això som aquí, per interlocutar amb vosaltres. Aquesta legislatura passada ha sigut la legislatura on hi ha hagut moltes reformes socials, hi ha hagut una hiperactivitat del ministre Escrivà per modernitzar el sistema públic de pensions d'acord amb les directrius que arribaven d'Europa i des del nostre espai polític, des de Junts per Catalunya, sempre hem estat amb el consens social
I especialment hem estat en aquest consens sobre els fonaments del sistema de pensions. El pacte de Toledo és un àmbit en el que ens sentim còmodes. Al llarg de la legislatura voldria posar de relleu tres moments. El primer tram de la reforma de les pensions va ser el manteniment de la capacitat adquisitiva dels pensionistes el 2021. Compartim totalment l'haver passat pàgina amb la reforma del PP del 2013 i recuperar l'IPC, com deia ara la senadora Eva Granados, per a la revalorització de les pensions. També la reintroducció de la solidaritat intergeneracional a través del MEI, del mecanisme d'equitat intergeneracional, i la substitució del factor de sostenibilitat, que creiem que era una situació absolutament injusta. Bé, és veritat que nosaltres vam demanar, per exemple, que es revaloritzessin les pensions d'acord amb l'IPC territorialitzat. Això és perfectament possible. Per exemple, Alemanya doncs, és una realitat. I també vam demanar que el tema de les pensions doncs, tingués en compte la realitat dels jubilats, de les persones jubilades que volen continuar amb una vinculació al món del treball. Hi ha hagut una certa rigidesa i no s'han acceptat aquestes demandes. També en relació als plans de pensions d'empresa, Junts per Catalunya va estar totalment d'acord amb aquests instruments de previsió social complementaris, que són molt importants a Europa. Ara, en aquest cas, nosaltres ens hi vam oposar, aquesta llei promoguda des del govern socialista i Podemos, perquè suposava una afectació competencial i, en definitiva, es limitava la possibilitat de desenvolupar a les comunitats autònomes un instrument autonòmic de naturalesa mutualista. I arribem, potser, a la clau de tot plegat, no? Que és el tema de la sostenibilitat i el Real Decret Llei, el darrer, que s'ha aprovat recentment, que és el tema de la sostenibilitat dels ingressos i la sostenibilitat del sistema. En síntesi, la nostra posició és que és una reforma poc realista, que preveu un increment de despesa correlatiu a una estimació d'ingressos molt optimista, un creixement continuat de l'1,9% del PIB durant 30 anys i una estimació de població treballadora molt alta que no es correspon amb les taxes d'atur real. Nosaltres, en aquest sentit, ja acabo, entenem que la sostenibilitat no està en una qüestió d'enginyeria financera i, per tant, totes aquestes qüestions d'enginyeria financera, sinó que té a veure amb l'economia real. Val. Aina Vidal, a Sumar. Bon dia a tots i totes. Mireu, les reformes de les pensions no van ser fàcils i jo crec que ho hem de poder reconèixer, com no ho han sigut altres normes estructurals. Però el més important és que ho hem fet, que vam treure amb un acord i que finalment ho vam tirar endavant. Jo crec que això és el més important. És la primera reforma que on no hi ha retallades. La primera en què interpel·la directament a les dones i als joves. Això és la primera. És una reforma que, a més, es centra, per dir-ho així, en un debat que és una de les meves obsessions en el Pacte de Toledo, que és l'equilibri, en aquest cas, entre la qualitat i la quantitat de les pensions i el fet de que no contraposa, que això és molt important, la sostenibilitat del sistema amb els drets de les persones. Això és fonamental. És una bona reforma gràcies als moviments pensionistes i als sindicats. I gràcies també a persones com Nacho Álvarez, que s'hi van deixar us puc assegurar la pell en aconseguir-ho. Hem demostrat que el problema mai va ser el gasto. El problema sempre havien sigut els ingressos, com tots vosaltres havíeu dit durant tants anys. Jo vull parar-me en tres elements. El primer, el caràcter redistributiu d'aquesta reforma, que això també és innovador. Parlem del destopall de les bases màximes, parlem per tant de que aquells que tenen més contribueixen més i aquells que tenen menys són aquells precisament que més hi guanyen. I es canvia completament l'ordre. Parlem a més de que les empreses en aquest cas aportaran molt més del que ho feien. No només a partir de la quota de solidaritat, sinó també, per exemple, pagant més pels salaris més alts o a través del MEI, com deia l'Eva. I això és fonamental. Estem parlant, a més, d'una aposta, per tant, per recuperar el fons de reserva, que s'havia quedat en mínims i que nosaltres ens hem conjurat doncs, perquè torni a pujar i que tinguem estalvis als pensionistes. Segon, perquè no deixa a ningú enrere. Això és el que hauria de ser la política, corregir desigualtats. I em refereixo concretament a la cobertura de llagunes, per exemple, per les dones, perquè les dones som la majoria i estem en una situació molt més precària que els nostres companys en les pensions, i em refereixo al fet dels joves, per reforçar bàsicament aquest pacte generacional, que bàsicament el que estem parlant és de contracte social, de refer-lo i d'aixecar-lo. I en tercer lloc, perquè dona la llibertat als pensionistes i a les pensionistes d'escollir precisament allò que més els hi convingui. Això també és llibertat. Tot això és encara molt més important si ens centrem d'on veníem, per dir-ho així, no? Amb un Partit Popular insultant-nos, enviant-nos cartetes del 0,25 de revalorització,
o amb propostes inicials, en aquest cas per part del senyor Escrivà i del Partit Socialista, on proposaven reduir entre 90 i 130 euros doncs, les pensions o ampliar el període de càlcul. Però per sort, amb el debat, doncs, ho vam aconseguir subsanar. El més important és que anem a per més, que no en tenim prou. Aquestes són bones reformes, però són molt més ambicioses. Això vol dir ampliar aquest caràcter redistributiu perquè aquelles persones que estan en una situació més dèbil tinguin una cobertura real que els permeti arribar a final de mes. I en segon lloc, aprofundir en la suficiència, que és la meva obsessió, ho sap la Mercè, dintre del pacte de Toledo. Quan parlem de suficiència, ja hauríem d'acabar. Ens referim a que les pensions siguin dignes per poder arribar a final de mes. Això ens dedicarem. Gràcies. I per acabar, l'Albert Botran de la CUP. Bé, doncs moltes gràcies als organitzadors per comptar amb nosaltres i vaig per feina perquè ja veieu que si no, no entra tot. Bé, nosaltres el primer debat que va venir a les Corts sobre pensions va ser precisament les conclusions del pacte de Toledo. Després la ministra Calviño en una roda de premsa va dir que estava molt contenta de que s'havien aprovat sense oposició i un periodista li va dir, bueno, hi ha dos vots en contra. I va dir, bueno, són dos de 350. I li va voler tirar aigua al vi. En tot cas, aquests dos vots són els nostres. Nosaltres no vam estar d'acord ja amb el punt de partida de les reformes que s'han fet en aquesta legislatura. En gran mesura perquè consolidaven retrocessos del 2011, l'allargament de l'edat de jubilació als 67 anys i l'allargament del període de càlcul als 25, que han acabat sent 29, amb molts condicionants, etcètera, etcètera, però entenem que haver situat l'edat de càlcul en els 29 acabarà deixant aquests 29 al cap d'uns pocs anys. I després també dues grans qüestions de les quals sempre que hi ha hagut un debat de pensions hem fet valdre. L'augment de la pensió mínima ha d'anar en relació al salari mitjà, al 60% com reclama la Carta Social Europea, i també les jubilacions anticipades. Hem reclamat que la gent que porta 40 anys cotitzats pugui cobrar el 100%, això és una de les coses que no s'ha conquistat en aquestes reformes, i també que determinats col·lectius que en el seu dia ja van guanyar el dret a l'anticipada pel tema de que els seus treballs són especialment penosos, tòxics, com coneixeu, especialment el sector de l'amiant o el ferro colat o fins i tot la sanitat també ho comença a reclamar amb molta força, puguin accedir a aquestes jubilacions anticipades. En qualsevol cas, la clau per nosaltres, sempre que hi ha hagut un debat de pensions, ha sigut defensar que la clau és repartir els treballs i la riquesa, que és un sense sentit que s'estiguin allargant l'edat de jubilació mentre continua un alt percentatge d'atur juvenil, i som conscients també que això és una qüestió de model econòmic, és a dir, dels que dirigeixen l'economia, la burgesia, a través de la banca, que no estan invertint en l'àmbit productiu, sinó en l'àmbit especulatiu, amb feines precàries i sous més baixos. Per tant, no és un problema de que cada vegada visquem més anys, afortunadament, sinó que és un problema de que s'han de pagar bons sous. Molt bé. Botran l'ha clavat. L'he clavat o no? L'has clavat en 3 minuts perquè m'ha donat... Jo tinc allí un... Jo no estic mirant el mòbil perquè tinc un regidor duríssim. Val? Segona qüestió que volíem plantejar, ha estat un dels temes estrelles d'aquesta legislatura, que és la reforma laboral. Voldríem saber quina valoració fa cada grup de la reforma laboral i sobretot què vol fer cadascun dels partits aquí representats per mantenir-la o alterar-la en la propera legislatura. En aquesta ocasió començarà Eva Granados del PSC. Gràcies. Si agafo la darrera frase de l'Albert, dels sous i els salaris, i és que és reforma laboral però també augment del salari mínim interprofessional. El fet que hagin baixat les famílies que viuen per sota de 1.000 euros jo crec que té molt a veure amb aquesta política que hem tingut de protecció de les rendes, l'ingrés mínim vital i l'augment del salari mínim interprofessional. Avui no puc estar-me davant d'un públic tan notable de sindicalistes de parlar també de negociació col·lectiva i de lo important que és que hi hagi un reforçament del sindicalisme, perquè no només a través dels salaris mínims, sinó també a través de la negociació col·lectiva hi hagi cada cop un augment del poder adquisitiu dels treballadors. Però preguntaves per reforma laboral, i reforma laboral vol dir que a Catalunya s'ha multiplicat per 3 els indefinits, hem passat d'un 13 a un 40% i que tenim una taxa d'atur que en aquests moments és la quarta més baixa dins de les comunitats autònomes a tot Espanya. Aquesta és la situació que tenim. També saber que és un èxit de país que hi hagués un acord
en una taula on hi havia els sindicats, on hi havia els representants dels empresaris i empresàries i el govern, un acord tripartit que arribéssim a la reforma laboral i recordar la vergonya del Partit Popular de fer transfuguisme i buscar els vots per trencar aquesta majoria. Crec que també s'ha de posar sobre de la taula. I com que de reforma laboral tots en sabem molt, jo m'agradaria posar l'accent en la situació que tenim i els deures que tenim de cara a la propera legislatura, que en aquests moments tinguem, per exemple, a Mercadona demanant l'ESO per poder treballar a l'empresa i que tinguem molts demandants d'ocupació a Catalunya que no tenen l'ESO. I per tant, quan parlem de treball, parlem de formació i la importància que té, jo crec que aquí hem de posar l'accent la propera legislatura, més enllà de totes les reformes que calgui fer del marc laboral, de que necessitem una qualificació i una formació professional important, sobretot per a les persones que no tenen en aquests moments l'ESO i que són majoria a les files dels demandants d'ocupació. Molt bé. En Josep, de Junts per Catalunya. Bé, si em permeteu, hi ha poc marge, no?, per parlar de la reforma laboral i seré una mica irònic, no?, perquè sembla que hi ha un consens total. No? El diàleg social, els principals centrals sindicals estatals, Comissions i UGT, hi van estar d'acord, la COE amb el senyor Garamendi al davant també, la FAES i l'exministra de Treball, Fàtima Báñez, van dir que consolida els aspectes fonamentals de la reforma de 2012. I ara últimament doncs, hem sentit dir al senyor Rajoy que aquesta reforma laboral va ser substancialment bona i que fou un error votar en contra. No? Per tant, permeteu-me ser irònic, no sé per què hem de parlar-ne si tots són avantatges. No? En realitat sí que hi ha algunes avantatges, la ultraactivitat dels convenis, la primacia dels convenis sectorials sobre els d'empresa, l'impuls de la contractació indefinida, però també cal fer un balanç. La realitat és que hi ha més respecte al 2018, hi ha 1,8 milions de treballadors més, però l'atur s'ha reduït només en 360.000 persones i ha passat d'un 15% en aquell moment, el 2018, a un 13,5% actualment, que encara és el doble de la mitjana europea, per no parlar també, per exemple, de la taxa d'atur juvenil en la que Espanya és líder a Europa. I en realitat aquesta reforma laboral no ha aconseguit resoldre un dels problemes més importants, que és el de la temporalitat. Nosaltres, en aquest sentit, doncs, ja sé que és una mica la competència dels sindicats que avui ens acullen, però fem referència a un informe d'ELA, del sindicat basc ELA, que explica com hi ha un blanquejament estadístic de la precarietat en aquesta reforma laboral. Nosaltres creiem que sí, que hi ha una certa hi ha un efecte d'amagar la temporalitat amb la reforma laboral, perquè els fixes discontinus amb llargues temporades que no treballen, no cotitzen, i la contractació a jornada parcial suposa el 62% d'aquests nous contractes indefinits. També es manté la contractació temporal en el sector públic i també és veritat que els contractes indefinits no tenen, fins al moment, salaris suficients. Les propostes, doncs, nosaltres el que proposem sobretot és un diàleg social real, un diàleg social real, i no aquest pacte tancat per dalt, aquest hipercentralisme d'herència franquista, aquesta exclusivitat en la negociació de les centrals sindicals estatals i també doncs de la patronal espanyola. En aquest sentit, creiem que la particularitat econòmica del teixit econòmic català entraria més en aquest diàleg social si es permetés d'una vegada per totes doncs, que el 98% del teixit empresarial català, aquestes petites i mitjanes empreses, poguessin participar en el diàleg social i també, en correspondència amb l'anterior, que els sindicats catalans que no han participat directament en les negociacions del diàleg social, sinó a través de les seves estructures estatals i els sindicats que no disposen d'aquestes estructures estatals, doncs poguessin participar. I per tant demanem unes mesures molt concretes, que sí que són propostes que nosaltres defensem. Prevalença dels convenis sectorials autonòmics i homologació dels agents socials catalans. Hem de tancar-ho, gràcies. Sindicats i empresarials. Gràcies, Josep Pagès. Continuem amb Aina Vidal, de Sumar en Comú Podem. Bueno, em sorprèn lo desubicats que estan alguns, és a dir, al final estem parlant d'alterar la representativitat real d'allò que han votat els treballadors, només per deixar-ho aquí. Nosaltres ho farem amb diàleg, contesto a la pregunta. I hem de saber i us hem d'agrair i ens hem d'agrair que aquesta reforma és la llei probablement més important que s'ha fet en una dècada. És molt important. Un de cada dos contractes són indefinits a dia d'avui. S'ha reduït la temporalitat a la meitat, a la meitat. Això implica també, per cert, indemnitzacions més altes i més protecció pels temporals. És la norma, junt amb salari mínim, que hem aconseguit bàsicament baixar la bretxa de gènere.
Molts joves han descobert per primera vegada què és un contracte indefinit, que era un unicornio fins ara. Junts, a més amb la llei Rider, és la norma que ens ha posat com a referent a Europa. Europa aquí sí que ens mira, en matèria laboral. I mireu, ha canviat el paradigma, a més de les relacions laborals. Amb el PP teníem EROS, ara tenim ERTEs. És a dir, abans estàvem tirades, ara tenim protecció, xarxa de protecció. No només pels treballadors, també per les empreses. Ara s'aposta per contractes indefinits i no per contractes basura. I a més jo m'alegro de que vostès la reivindiquin i que ara mateix doncs, se la facin seva, perquè l'inici de les negociacions no va ser gens fàcil. Bàsicament perquè hi ha dues ànimes en aquest govern de coalició, l'ànima Yolanda Díaz i l'ànima Calviño. I per sort va guanyar l'ànima Yolanda Díaz, perquè si no, no tindríem aquesta reforma. I crec que això ho sabem totes en aquesta sala. A mi fa molta gràcia que la dreta vagi donant lliçons, i més en l'àmbit laboral, i sobretot aquells que s'amaguen en aquest debat. Ho dic perquè tenim l'atur en líder absolutament en mínims històrics, també entre els joves. El 86% dels contractes que es van firmar en 2022 eren indefinits. A més, es van crear 2 milions de treball indefinit i es van destruir 2 milions de temporals, líders en creació d'ocupació i a més amb un acord, amb un rècord històric a la Seguretat Social en termes d'afiliació. Jo, de veritat, ningú es creu el cinisme de la dreta. No s'ho creu ni per part, en aquest cas, del Partit Popular, que va esmicolar i ens va destruir el mercat de treball, ni tampoc per descomptat per Junts, PDeCAT o com es vulguin dir, perquè van votar gratis a la reforma laboral del Partit Popular. Ja sabem que la seva llei és la llei de la selva, no n'hi ha una altra. Jo, per acabar, sí que volia dir-vos una cosa. Jo no oblidaré en la vida el dia de la votació de la reforma laboral. No oblidaré mai. Mai de la vida. Aquell dia havia sigut alegre, hauria d'haver sigut una celebració per totes, perquè no era la llei de Yolanda Díaz, era la llei de tots vosaltres, de totes vosaltres i de molts altres que no estan aquí. És una llei que hem tardat anys i anys en batallar-la. I jo crec que és una vergonya en aquest cas doncs que Esquerra decidís votar en contra, a favor bàsicament dels seus interessos electorals i en contra de la gent treballadora. Jo això no ho oblidaré en la vida. I crec que a més, per desgràcia, molta gent d'Esquerra que estaven al meu costat ja, i al costat de totes vosaltres durant les vagues temps, generals, crec que no ho entenen. Tenim temps. Gràcies, Aina. Albert Botran, de la CUP. Bé, no compartim aquesta valoració de la reforma laboral. També vam votar en contra. Pensem que és un dels principals fracassos del govern espanyol. Bàsicament, el compromís de legislatura ja deixava enrere molts dels que havien sigut els compromisos programàtics tant del PSOE com d'Unides Podem, que era derogar la reforma laboral del 2012 del Partit Popular. Després va quedar centrat en els aspectes més lesius i després, fins i tot, dintre d'aquests aspectes més lesius es van deixar coses importants com ara la qüestió de la subcontractació. Nosaltres vam estar donant suport, per exemple, als treballadors i treballadores del metall de Cadis, on la qüestió de la subcontractació és una de les vies d'aigua claríssimes per vulnerar drets laborals. I per tant, el que sí que va quedar fora era la indemnització per acomiadament, la quantitat d'indemnització per acomiadament, els salaris de tramitació o l'autorització administrativa pels EROs. Per tant, avui podem dir que malauradament s'acomiada amb les mateixes condicions que el 2012 va imposar la patronal unilateralment a través del Partit Popular. Se'ns dirà, i això va ser el gran diàleg que vam tenir entre les esquerres respecte a la reforma laboral, que qualsevol avenç és bo. Nosaltres discrepem de que qualsevol avenç és bo des d'un punt de vista, que és hi havia una acumulació de forces enorme per derogar la reforma laboral. Hi havien hagut 3 vagues, ara queden lluny, però van ser 3 vagues contra aquella reforma laboral, 3 vagues generals, i en certa manera és la força que us havia portat a vosaltres al govern i la bandera de derogar la reforma laboral era una de les principals. I tanmateix no es va fer. I no es va fer escoant-se en la qüestió del diàleg social. Nosaltres pensem que és un error entendre el diàleg social com un fi en si mateix i no com un mitjà. Bàsicament per una qüestió, perquè la patronal fa servir el diàleg i fa servir el monòleg quan li interessa. I llavors ells hi són a missa i repicant. I aquest és el problema. Dir que no es podia derogar perquè la patronal ara no volia a la taula de diàleg social, mentre que el 2012 en aquella taula hi van ser ells sols i van imposar aquestes condicions, doncs no ens sembla apropiat. Entenem que era la patronal, entenem que era Europa, també Europa va estar pressionant perquè no s'arribés a la derogació en aquestes qüestions de les indemnitzacions per acomiadament, etc. Però hi havia les condicions, hi havia la força, entenem nosaltres, per fer valdre aquesta derogació sencera
del que era la reforma laboral del 2012, que efectivament doncs, va ser un atac implacable contra la classe treballadora. Gràcies. I per acabar, en Jordi Salvador, d'Esquerra Republicana. Bé, en 3 minuts és impossible, no? Simplement diverses coses. Què estem fent aquí? Estem fent presentant unes propostes polítiques que s'han de portar en un Parlament. Bé, aquí no va haver Parlament. Aquí no va haver Parlament. Aquí va haver, un diàleg social que és molt valorable. Jo mai he criticat els sindicats, han arribat on s'han pogut, però Esquerra Republicana tenia dret i el deure de portar el seu programa electoral, en el qual deia que tot allò que els sindicats m'havien, que havien dit que jo sempre començo consultant, tot allò que havíem lluitat el 2010 o el 2012, tot allò no hi era. Que el que s'ha fet està bé? Sí, està molt bé. No tant com se diu, perquè en el tema dels indefinits estic d'acord, però tinc les dades de cada mes. De tots els indefinits, un terç són parcials, contactes parcials. I això és dades seves, no, pots agafar-les, eh? Són dades parcials, l'altre terç és fix, perdona, els últims mesos són aquests. Un terç de parcialitat, un terç de fixos discontinus i un terç d'indefinits ordinaris. Fantàstic, està molt bé. Però repeteixo, havia una majoria, havia el dret dels partits polítics representants directes de poder modificar a millor, ojo, a millor, perquè després, i encara els diré una altra contradicció, després els partits esquerra sobiranistes, en aquest cas Bildu i Esquerra Republicana, el 14 de març, que algú la gent s'oblida, vam presentar la nostra reforma laboral, en la qual Sumar es va abstindre. Una part d'avui dia de Sumar va votar a favor de la nostra reforma laboral, el senyor Rejón, per exemple, la senyora Inés, el senyor Baldoví. És a dir, hi ha moltes coses que fer i això d'aquí és el que reivindiquem, res més. Aquí hi ha un punt de ruptura perquè es va confiar més. No es va confiar en el grup d'investidura, no es va confiar en el grup que a més, el tema del diàleg social és per sempre una altra cosa. S'ha trencat també amb el SMI, s'ha trencat amb la reforma de pensions, amb temes molt importants i no ha passat res. Era una oportunitat històrica realment d'agafar, tornar a les millors coses que hi havia abans i després seguir avançant, que és el que nosaltres proposarem d'aquí endavant. Es pot apressar en temes de salaris de tramitació. Ostres, es pot avançar en el tema, no ho dic jo, diu el Pepe Álvarez. Ja ho diu exactament. Queda por negociar lo más importante, el despido, les seves causes. Tot això d'aquí, que vam presentar una moció també, en la qual també vostès es van abstindre i els altres van votar en contra. O sigui, hi ha moltes coses a fer. No estic dient que això no estigui malament, però aquí hi ha una anomalia històrica que no pot ser. Que una reforma laboral que es tramités de forma urgent per real d'aquesta llei, quan no era urgent, que portava més de 10 anys en un cas i quasi 12 en un altre cas, no és de rebut fer-ho d'aquesta manera. I aquí va vindre una trencadissa important que espero recuperar a partir del 23 de juliol, sobretot amb el grup de Sumar, perquè no es van fer bé les coses. No es van fer bé les coses. Tenien dret a fer esmenes, i les esmenes eren totes les que si es faci aquí serien aplaudides per tota aquesta sala. Però aplaudides, però sense cap dubte. Per què? Aquí es van plegar, ho sento, però és així, es van plegar a la COE, que va dir no es toca ni una coma, i què vol dir que no es toca ni una coma? Quin respecte és per Esquerra Republicana que no es toca ni una coma? Fins aquí, moltes gràcies. Bueno. Gràcies a tots. Em sap greu que realment estem marcant molt els temps i segurament això donaria per un altre debat sencer i unes rèpliques. Però volia plantejar-vos una tercera qüestió i en aquest cas parlar de drets i llibertats sindicals. Ens agradaria saber què vol fer cada grup respecte a la denominada llei Mordassa i com pensa garantir normativa i políticament els drets i llibertats sindicals. I aquí començaríem amb en Josep Pagès de Junts. Bé, no puc començar sense fer una referència a l'enorme desig que veig que té la candidata de Sumar de que en aquest debat hi hagués algú del PDeCAT, algú de l'Espai CiU, que són els que els han estat donant suport a totes les iniciatives del seu govern. No és el cas, jo sóc de Junts per Catalunya, un partit nou que té una posició diferent en moltes qüestions. És així. Us agradi o no us agradi, és així mateix. Llavors, dit això, dir que el fracàs de la llei Mordassa no està al fracàs, s'ha constatat, és una constatació de la inexistència de voluntat política del govern socialista, d'aquest govern el més progressista de la història, d'eliminar les lleis més regressives en matèria de seguretat ciutadana. No s'han mogut d'aquest model de seguretat ciutadana basat en la sanció del 2015, el model de seguretat ciutadana del PP, i no han evolucionat cap a un model de seguretat ciutadana basat en drets i llibertats, no? Per això la nostra posició va ser contrària a que tirés endavant la reforma de la llei Mordassa, perquè no era una derogació, era una eliminació dels aspectes més nocius d'aquella llei. En aquest sentit, una de les nostres línies vermelles, evidentment hi havia el tema de les bales de goma, hi havia el tema
de les devolucions en calent, però una de les nostres línies vermelles eren les sancions per desobediència i les faltes de respecte a l'autoritat, que suposen el 70% de les multes i que afecten directament l'exercici del dret de protesta, per exemple, doncs, vagues, manifestacions, etc, etc, i que afecten directament l'exercici de les llibertats sindicals. I per això per nosaltres, per aquesta manca d'objectivització d'aquestes multes, d'aquesta càstig a la protesta, doncs ens hi vam oposar. Evidentment, no puc deixar de parlar d'una qüestió també molt important, que és la reforma penal dels desordres públics, que va ser com la contrapartida de la derogació de la sedició i que va ser aplaudida, doncs, en aquest cas, per Unidas Podemos i també per Esquerra. Aquesta reforma dels desordres públics va suposar una criminalització del pacífic exercici dels drets fonamentals, concretament la protesta, inclosa la protesta sindical. En aquest sentit, voldria només llegir un exemple de com s'ha aplicat aquesta reforma dels desordres públics, i ho ha fet el Tribunal Suprem en relació a Jordi Cuixart i Jordi Sànchez en la protesta que van fer davant de la Seu d'Economia. Literalment diu, els senyors Cuixart i Sánchez van executar uns actes de violència sobre les coses i actes intimidatoris que van afectar la lletrada de l'Administració de Justícia i els agents de la Guàrdia Civil. Aquesta és l'aplicació que ha fet el Tribunal Suprem dels desordres públics que es va aprovar al Congrés dels Diputats. Jo crec que aquesta aplicació dels desordres públics ve a demostrar el fracàs i el perill que suposa per la protesta aquesta reforma penal, que per cert és una reforma penal, doncs, que està totalment en línia amb el manteniment de la llei Mordassa que ha acabat passant. Nosaltres estem absolutament oberts a reformar la llei Mordassa, tenim unes i també els desordres públics, tenim unes línies vermelles, i aquestes línies vermelles passen totalment doncs, per l'eliminació de la limitació de la protesta. Només dir-vos que els desordres públics i la llei Mordassa, evidentment, han compartit enemics i són des d'Alerta Solidària, a l'Aliança de Marees, Gràcies, Socials, Òmnium, Irídia, la Intersindical, etc. I nosaltres ens hi sumem. Gràcies. Aina Vidal, de Sumar en Comú Podem. Deia, junts sempre preocupats per la mobilització social i per la protesta social. No riguin. En fi, la reforma de la llei Mordassa és cert que no era perfecta i crec que ho hem de poder dir, però sí que teníem un acord important al voltant de 36 punts i no és poca cosa. Estem parlant al final de que aquest pacte no derogava la llei Mordassa, i això és veritat, però sí que avançava molt en aspectes que eren tremendament lesius. Recuperava drets, introduïa mediació i restauració com a alternativa, per exemple, a les sancions. Eliminava la presumpció absoluta de veracitat que tenia la policia. Derogava infraccions per protestes espontànies, eliminava infraccions per estar al davant o per concentrar-se, per exemple, davant del Congrés, del Parlament o del Senat. Reduïa, a més, les quantitats de la infracció. Perfecte? No. Un avenç, sens dubte. Alguns van dir que no era res, i mira, m'ha anat bé que fossis tu el primer a parlar, perquè et referies a les pilotes de goma i a les devolucions en calent. Mirin, les pilotes de goma són competència del Parlament de Catalunya, que no ha passat d'un trist reglament que no una llei al voltant de les mateixes. I les qüestions relatives a les devolucions en calent formen part de la llei d'estrangeria, que aquest sí, i ho hem de reconèixer, és l'autèntic forat d'aquest govern. Aquest sí que és l'autèntic forat. Mireu, per Esquerra no és res reduir en aquest cas les sancions, no és res recuperar drets essencials que tenen a veure amb la protesta social. Jo crec que alguns viuen entre el tot o res, i així ens ha anat tant a Catalunya com amb la reforma de la llei Mordassa. Res, al final. Si parlem de repressió, a més, jo volia introduir un element del que em sento especialment orgullosa. Jo volia parlar de l'article 315.3. És la primera llei que vaig presentar quan vaig entrar fa 7 anys al Congrés dels Diputats, i és una llei que criminalitzava, com vosaltres sabeu perfectament, doncs el dret a vaga. I ho feia, a més, acusant directament els piquets, que són aquells que fan possibles que una vaga general sigui realment possible per la classe treballadora. I ho dic perquè més de 300 homes i dones van passar per tortuosos processos penals, allò va ser inacceptable, i qui ho va derogar, per descomptat, va ser Yolanda Díaz. Jo crec que això és una victòria, de nou, vostra, nostra i de tota la classe treballadora, que feia molt de temps que l'exigia. Jo crec que amb la llei Mordassa alguns els ha faltat ambició, crec que el Partit Socialista podria anar més enllà, i crec que d'altres els ha faltat responsabilitat. Que sí que Catalunya no és gaire trendy, però escoltin, per la resta d'esquerres responsables, per nosaltres la responsabilitat sí que és un molt important. Nosaltres no fallarem. Justícia, reparació i no repetició. Aquest és el nostre mantra. Gràcies, Aina. Albert Botran.
Bé, aclarir que el de les pilotes de goma és veritat que és competència de la Generalitat i es van abolir en el seu moment. Hem posat el FOAM, no sé si hem sortit guanyant gaire, però bé, en tot cas, com que la policia espanyola depèn de les institucions espanyoles, quan van venir a l'1 d'octubre van portar les pilotes de goma de tota la vida. Aquí el Ramon Llull en van disparar unes quantes i en soc testimoni. Per tant, sí que hagués estat bé acabar amb les pilotes de goma. Jo crec que també ha estat una fallida del govern no arribar fins al final amb la derogació de la llei Mordassa, que també era un compromís electoral. Entenem les pressions, ho entenem tot, però també anem a l'arrel dels problemes. És a dir, el règim del 78 té moltes continuïtats amb el franquisme i en àmbits com la policia s'expressen, i ho veiem, és a dir, la força més votada dintre dels sindicats policials, malgrat que en les últimes ha baixat però continua sent la més votada, és un sindicat d'extrema dreta i evidentment això és un problema estructural. Hi hagi qui hi hagi al govern, aquestes forces continuen actuant, continuen pressionant i han sigut, si no vaig desencaminat, un dels sectors que ha impedit que es derogués la llei Mordassa. Tenim un problema també amb la judicatura, hi ha jutges molt, molt reaccionaris, per tant, vull obrir una mica el focus, vull dir que la llei Mordassa és un problema, però és que en realitat la interpretació que fan els jutges de moltes altres lleis també ens porta a la repressió desfermada. No? La tergiversació que es fan dels delictes d'odi o el fet que Vox, no ens oblidem que ara està en el centre del tauler polític, però la plataforma que va fer servir de llançament va ser un judici en el Suprem, on les penes que demanava no eren gaire diferents de les que va acabar demanant la Fiscalia. Vull dir, aquest és el problema del règim del 78, insisteixo, que té elements de l'extrema dreta molt normalitzats en determinades espais de l'estat profund. I com deia, doncs, els jutges en molts casos, ja no només amb la llei Mordassa, que és administrativa, sinó amb altres lleis, les retorcen de tal manera que fan servir la repressió directament política. Recordo un company nostre, dos companys nostres, en Moisés i en Garrobo, que per participar en una vaga de les del 2017 també els van acusar de violència psíquica i violència ambiental, recolzant-se precisament en la sentència d'en Marchena. Vull dir, aquestes són les qüestions. Finalment va recórrer i els van absoldre. Però hi ha una primera sentència on es diu que participar d'un piquet, malgrat que el 315 100% d'acord, i també vam votar-hi a favor. Però en aquell cas era un piquet i no el van anar a buscar per lo del 315, sinó que estava fent violència ambiental i violència psicològica com s'havia fet el 20 de setembre. Pues aquest és el grau de perversió de la judicatura espanyola. I compartir també la preocupació perquè la derogació de la sedició ha anat acompanyada de l'augment de les penes mínimes en el cas dels desordres públics agreujats. Gràcies. Tant de bo no ens hi trobem amb això, però malauradament crec que ja ens hi comencem a trobar amb casos on la pena mínima és de 3 anys i ja per tant hauríem de veure-ho. Val, gràcies. Jordi Salvador, d'Esquerra Republicana. Jo penso que la gent que no tenim capital tenim una cosa que és la credibilitat. Si ens presentem en un programa electoral dient que deroguem la llei Mordassa, que no costa calés, si ens presentem que deroguem les reformes laborals, s'ha de complir. Per això passa el que passa. I per què? Per què? Primer, la primera per combatre la dissidència va ser l'article 315.3, evidentment. Una petita correcció, Aina. El primer que va presentar una proposta de llei, i pots mirar a l'hemeroteca, va ser jo el 2016. Bueno, és igual, podeu comprar-ho a Google, és igual, no vull fer competicions, però no importa. El govern és progressista de la història, que va començar el 2019, va tardar 3 anys en derogar el 315.3. D'acord, 3 anys, no està malament. Quan a partir de que es crea la llei de seguretat ciutadana, la llei Mordassa, ja no s'utilitza el 315.3, sinó que s'utilitza la llei Mordassa per combatre la dissidència sindical, la dissidència independentista, la sindicància de tots aquells que no agraden al règim monàrquic d'aquest país. No? Llavors, la derogació era una cosa que era un compromís que havíem adquirit tots, i això no hi ha res a dir. És que per tres punts, no? Pues, precisament per això, per tres punts, pues, fas cas al sector progressista, que és el que t'estan pujant a complir el teu programa electoral. No? Això és tremendament important. No? Llavors, i aquí ho deixo, és que jo crec que n'hi ha discussió en aquest tema, perquè aquestes eines, aquest muntatge que va muntar el Partit Popular, i la va muntar, va ser de les primeres lleis que va fer, perquè sabia que després de totes les lleis antiobreres i antisocials que vindrien, feia falta una llei tremendament dura per poder combatre la dissidència que tots els d'aquí hem fet. Aquesta llei segueix vigent, i segueix vigent perquè es va fer cas als sindicats d'extrema dreta, de Justapol, i de Guàrdia Civil i una sèrie de gent que s'hi van oposar. Parlem clar, va ser aquesta pressió, no va ser cap altra pressió, perquè si no hi ha cap excusa de dir derogar reforma laboral de la llei Mordassa.
no hi ha res més. I aquí ho deixo i avui m'estalvio minuts, perquè crec que la cosa per mi no té debat. Gràcies, Jordi. Ava Granados, del PSC. Es tracta de menos posturear i vas governar. Y cuando vas de maximalista, pues te quedas sin los votos necesarios. Es que aquí en un foro on tots sou negociadors i negociadores, sabeu que necessites les forces necessàries per poder tenir els vots. I com deia l'Aina, el que és llei mordassa en la ponència estava eliminada. El que passa és que alguns van decidir votar en contra del dictamen a la comissió i, per tant, avortar la possibilitat d'arribar a acords fins al ple del Congrés dels Diputats. És aquesta la realitat. I jo crec que en aquests moments estem veient que hi ha dues forces en aquesta taula que no reconeixen el diàleg social com a tal, especialment si els actors sembla que són confederals, sembla que els sindicats catalans no formen part de la confederació i que no se senten reflectits amb les negociacions que fa la seva confederació. Jo crec que la nostra forma d'estat i el confederalisme que representa el sindicalisme de classe fa que allò que es decideix per part de l'Unai Sordo i del Pepe Álvarez també s'ha negociat i s'ha parlat aquí a Catalunya i és la situació que tenim. Jo crec que vaga, reunió, manifestació, expressió, tot això estava solventat i és veritat que el 2018, quan va arribar el PSOE al govern, va fer una instrucció perquè la part legislativa de la llei Mordassa no s'apliqués i qui va fer un recurs d'inconstitucionalitat quan es va aprovar per part del Partit Popular va ser el PSOE. I per tant aquí hem de saber també la correlació de forces i qui té els vots. I això és governar, arribar a acords no maximalistes, sinó realistes. Gràcies a tots per ajustar-vos tant als temps. I ara us llançaré una quarta i última pregunta que fa referència a quin és el model de jornada laboral que defensa cada partit, com s'ha d'implementar la reforma horària i quin ha d'afrontar les càrregues, tant pel que fa al salari també com pel que fa al treball de cures. I començarem amb l'Aina Vidal de Sumar en Comú Podem. Bé, per nosaltres el principal objectiu que tenim, no només en aquesta campanya, sinó en la propera legislatura, és guanyar temps per guanyar temps de vida. Crec que és important, és un dels reptes fonamentals junt amb la transició ecològica justa, doncs a posar en el centre del debat. És molt important. Nosaltres reduirem, coneixeu la proposta, reduirem progressivament la jornada del treball, el primer any doncs, fins a les 37 hores i mitja i fins a acabar la legislatura amb el diàleg social, com no podia ser d'una altra manera, doncs fins a arribar a les 32 hores. En 30 anys la productivitat ha crescut moltíssim i hem de saber que els salaris a dia d'avui no ho estan fent al mateix ritme i això és una injustícia que hem de reequilibrar aquesta balança. Mireu, us imagineu què significaria per totes vosaltres recuperar una hora al dia, arribar una hora abans a casa? Significaria més temps per estar amb els teus fills, per jugar, per llegir, per descansar, pel que cadascú consideri que s'ha de fer. Però és guanyar temps de qualitat, d'això és del que es parla. I la realitat és que Espanya es treballa de mitjana més de 100 hores més que la mitjana europea. Això és tremendo, però és que a més si mirem Alemanya resulta que treballem 300 hores més que Alemanya. Dic per eliminar determinats clixés que existeixen. Molta gent està d'acord amb aquesta proposta, però alguns creuen que és irreal, que no pot ser algo tan bonic. No? I el cert és que jo els vull dir a aquestes persones que tenen dubtes al voltant de que ja hi ha estudis, i és més, ja hi ha posades en marxa en diversos països que ha funcionat i que el que han aconseguit són treballadors més feliços, treballadors més productius, més eficiència, per tant, i a més, sanejar, per dir-ho així, l'economia. I és molt important. D'altres et diran que és impossible, sempre estan els grunyoncicos, no?, de la política. I són els mateixos, probablement, que deien que no era possible que arribéssim a les 40 hores setmanals. Eren aquells que els semblava correcte doncs, que la canadenca es dediquessin, bàsicament, a explotar i a destrossar a persones, que és el que va motivar, al cap i a la fi, doncs aquesta jornada de 40 hores. Aquí jo crec que molts dels absents, especialment, doncs estan fent campanya en negatiu, sempre en negatiu, contra la reforma laboral, contra els drets de les dones, contra el col·lectiu LGTBI, contra les persones migrades, sobretot contra les persones migrades a tope. Nosaltres volem fer campanya en positiu i això vull que quedi claríssim.
Tenim una campanya en positiu, a favor dels drets humans, a favor de seguir pujant el salari mínim, a favor de recuperar hores i de reduir la jornada laboral, a favor també del factor social del treball, de reconèixer que no arribes a les mateixes condicions als 65 anys en funció de quina feina hagis tingut. I volem anar precisament a parlar amb aquests col·lectius. A favor, al final, de guanyar temps, insisteixo, per guanyar vida. Jo crec que la disputa, en aquest cas pel nostre temps, és la disputa dels nostres temps. És un repte per totes i l'hem d'abordar sense cap mena de dubte. I ho dic directament, si el 24 de juliol governem, en tornareu una hora abans de la feina. Amb això ens presentem. Gràcies, Aina. Ara Albert Botran, de la CUP. No, com he assenyalat abans, amb el tema de les pensions, amb aquesta qüestió també, l'horitzó és el repartiment dels treballs i de la riquesa. I de treballs parlem en plural, per posar el focus també en els treballs de cures, invisibilitzats, moltes vegades no remunerats i immensament protagonitzats per dones. Llavors la reducció de la jornada laboral també està buscada per repartir els treballs de cures que són imprescindibles i indispensables per continuar vivint, diguem així, en general. Estem d'acord en que s'aspiri a arribar a les 32 hores, és una aspiració que també portem al nostre programa, per justícia social i també per atendre la crisi ecològica. Per justícia social, evidentment, doncs, fa 100 anys que vam guanyar les 8 hores, vull dir, ja seria hora de canviar-ho, tenint en compte que la productivitat s'ha multiplicat moltíssim i perquè hi tenim dret. I després, per qüestió de la crisi ecològica, també introdueixo aquí un tema. Nosaltres estem convençuts que el món va cap a un decreixement per raó de la crisi de matèries i per raó de que la crisi climàtica obligarà a molts canvis. La qüestió en aquest decreixement és qui el dirigirà, si el dirigeixen els que actualment dirigeixen l'economia o el podem dirigir i el disputar les classes populars. I per això és indispensable que el sindicalisme i l'ecologisme forgin una aliança, perquè si enfronten treball contra clima, sortirem perdent de totes. No hem de tenir por a aquest debat, sinó al contrari, és a dir, hi haurà llocs de feina que canviaran, però n'hi haurà d'altres que augmentaran, és a dir, l'agricultura, l'agroecologia requerirà molta més força de treball que no pas l'agroindústria actual, de la mateixa manera que altres feines també en la indústria canviaran, segurament s'anirà més cap a la reparació i la reutilització que no cap a la producció de béns de consum nous, i igualment metges, infermeres, mestres, això mai en tindrem prou. Seran també àmbits on podrà créixer la força de treball. Sabem que malauradament no és cap on va el món, és a dir, el món amb una situació de crisi creixent el que està fent és créixer, augmentar els pressupostos militars, que també és una cosa que no hauria d'haver fet un govern d'esquerres, però vaja, és una altra qüestió, però sí que és cap a on hauria d'anar el món, cap a aquesta idea de repartir els treballs i la riquesa i afrontar la crisi ecològica i climàtica des de perspectiva global. I una última cosa que també defensem, encara que estava fora del qüestionari, que és la renda bàsica universal, i que malauradament vam aconseguir pactar-ho amb la investidura amb Esquerra, un pla pilot que després el Partit dels Socialistes va demanar que desaparegués. Gràcies, Albert Botran. Ara en Jordi Salvador, d'Esquerra Republicana. Bé, primer de tot una cosa que potser no queda clara quan ens han dit que alguns potser no consideren aquests sindicats com nostres, no. Esquerra Republicana considera UGT, Comissions Obreres, com a sindicats nacionals. Evidentment, i tenen tota la legitimitat del món per poder negociar i en representen. Són sindicats nacionals, són d'aquest país. A veure, no venen d'un platillo volant d'un altre planeta, a veure, fotem. Això està claríssim, no tinc cap dubte sobre aquest tema. M'ha sobtat una miqueta que és una proposta interessant, està molt bé. Hi ha moltíssimes altres, no? Però s'ha escollit aquesta. Evidentment que votarem a favor, també la portem al programa electoral, lògicament està molt bé, com no anirem en contra d'aquesta proposta. Ara bé, hi ha altres maneres que poden completar això, que també estan al nostre programa electoral, com pot ser, per exemple, no sé, el tema dels permisos. El tema dels permisos, per exemple, si una persona s'ha mort el seu fill, doncs només té 2 dies. Jo crec que passar el dol cal uns quants més. O gent que té d'anar a rehabilitació. Potser necessita conciliar la rehabilitació en temes de salut, que no són qualsevol cosa, i que hi ha moltíssims temes d'aquests. I llavors, sí, aquí s'ha posat una iniciativa, la reducció de la jornada laboral, repeteixo, estem d'acord, però podien, com ha dit molt bé l'Albert, hi ha altres també que podien posar, no? I aquí el que afecta molt és el tema dels salaris, el tema de les hipoteques i el tema de, no sé, seguint la clau, no?, de pas, sostre i treball, i en aquests tres temes que ens afecten,
molt a la classe treballadora, penso que han d'haver mesures que són prioritàries, són tremendament urgents, i que ningú dubti que estarem al costat d'aquestes, com també estem al costat d'aquesta reforma horària, com molt ben dit, el tema de les 8 hores fa 100 anys que ja està, i crec que està superat i es podria viure molt millor. I l'altre, per exemple, és combatent la parcialitat, perquè hi ha gent que té molt de temps i li agradaria treballar més. I això també és una prioritat que crec que no s'ha tocat poc. És a dir, sí que hi havia una mancança que s'ha solventat amb el tema de la temporalitat, però no s'ha solventat el tema de la parcialitat no desitjada. I això també és un tema molt important per la vida de la gent. Gràcies, Jordi. I acabarem aquest... amb l'Eva Granados del PSC. Perdó. Sí. Em toca? Perdoneu-me, sí. Amb l'Eva Granados del PSC i acabarem amb en Josep Pagès de Junts. Bueno, ahir em vaig estar mirant tota la memòria de gestió del govern sobre aquesta matèria i sense parlar estrictament del que és temps de treball, la veritat és que s'ha fet molta i molt bona feina. Però per ser així molt sintètica, jo parlo de la meitat del poder per les dones i la meitat de la cura també pels homes. I seria una manera ràpida de resumir-ho, de dir que hem de fer molt encara a nivell de societat per la corresponsabilitat. I crec que els temps de treball també està molt vinculat a això, perquè necessitem més recursos en serveis públics d'atenció, de cura a les persones, ja siguin petites, dependents, i tot el que té a veure amb serveis públics d'atenció a les persones. Crec que aquí també hem fet molta i molt bona feina durant tot el govern i que encara ens queda recorregut. Només pensar que una de les prioritats dels fons europeus, que fins ara no han sortit en el debat, té a veure justament amb l'economia de la cura i de com podem millorar tots aquests aspectes, jo crec que és imprescindible. Però tan important és que continuem fent robust l'estat del benestar i els serveis públics i tot el que té a veure amb l'atenció a les persones i la corresponsabilitat com la negociació col·lectiva. Jo recordo, i ja fa molts anys, que vaig deixar les responsabilitats al meu sindicat que hi havia una campanya que era a les 6 a casa. Igual que hi havia el posa't a mil, hi havia a les 6 a casa. No? Bé, doncs, han passat molts anys, hem fet moltes reformes horàries i convencions aquí a Catalunya i això sabem què passa per arribar a acords en el marc de la negociació col·lectiva. Què és el que ens podem comprometre nosaltres des del govern? Doncs el que ja hem fet, projectes pilots amb recursos des del Ministeri d'Indústria per aquesta rebaixa horària que ja s'estan posant en marxa en diferents empreses del nostre país. I què és el que hem de fer? Doncs el possible per enfortir una negociació col·lectiva que ha de fer possible, doncs això, que la meitat del poder sigui per les dones i la meitat de la cura sigui pels homes. Gràcies, Eva, i acabarem amb en Josep Pagès de Junts. Sí, primer de tot vull posar punt i final al debat sobre si Junts per Catalunya considera que són catalans o no els sindicats doncs, que tenen presència a tot l'estat espanyol. Punt i final, són sindicats catalans. No és correcte, no és adequat a la realitat promoure des de determinats prejudicis ideològics sobre el nostre espai polític, doncs que nosaltres estem difonent que no són sindicats catalans, és mentida, punt i final. És veritat que hi ha altres sindicats que són d'obediència estrictament nacional catalana o nacional basca o nacional gallega i, per tant, això també és una realitat i que aquests sindicats no participen en la negociació en el diàleg social a nivell estatal també és una veritat. Per tant, quedi aquesta qüestió absolutament ja fora de debat. Després, sí que et vull dir també que coincideixo al 100% i me n'alegro especialment amb l'exposició que ha fet la diputada Aina Vidal sobre el tema que ens ocupa ara, el tema de la reforma horària, 100% des del principi fins al final, excepte potser l'última frase, quan ha fet referència al compromís de la vicepresidenta Yolanda Díaz al respecte de la reforma horària. Perquè jo crec que és una reforma que estava promovent des de l'any 2021. Estàvem a final de legislatura, a juny del 2023, i la veritat no albiràvem una voluntat de reforma horària en els mesos que quedaven de legislatura. Per tant, si aquest compromís hi és, bé, com a mínim hi ha hagut el compromís d'anunciar-ho, però el compromís de portar-ho a temps, de portar-ho a efectes, no l'hem vist, i això també hem de dir-ho. En aquest sentit, estem d'acord amb la reducció de la jornada, estem d'acord amb la reducció de la jornada progressivament i adaptada a les necessitats doncs, de cada àmbit laboral, estem d'acord en valorar entrar en el debat de la setmana de 4 dies, estem d'acord en compactar la jornada laboral per sortir abans de la feina, evidentment,
estem d'acord a introduir horaris laborals també més flexibles, estem d'acord amb el teletreball, estem d'acord en que els permisos es flexibilitzin i que les cures entrin en el treball, les cures entrin en l'espai laboral. Qui ha d'afrontar aquestes càrregues? Es plantejava la pregunta. Doncs bé, nosaltres creiem que qui ha d'afrontar aquestes càrregues és la productivitat. La productivitat en el sistema econòmic espanyol és menor a la que heu comentat aquí. És veritat que el sistema espanyol es basa en moltes hores de treball, moltes més que la mitjana europea, i en molt poca productivitat. Segons dades de l'Eurostat, Espanya es va situar el 2022 a 16,5 punts de la mitja de l'Eurozona en productivitat laboral per hora treballada, per sota, i a 8,2 punts de la mitja dels 27 països de la Unió Europea. I això es tradueix bé en una productivitat, evidentment, per sota de la Unió Europea. El que defensem nosaltres és que, precisament, qui ha d'assumir el cost d'aquesta reforma horària és l'augment de la productivitat. I això vull vincular-ho, precisament, amb el sistema econòmic. Hauríem d'acabar. Sí, amb el sistema econòmic propi del nostre país, de Catalunya, i creiem que en un marc de relacions laborals català, reforçat i amb els actors del país, doncs seria més fàcil aconseguir una reforma. Gràcies, Josep. Moltes gràcies a tots, perquè realment és molt difícil el que esteu fent. Vull dir, no voldria estar en la vostra pell i lamento molt si en alguna vegada ha estat excessivament dur. Però és que ara ve el pitjor, perquè ara teniu una intervenció final de 2 minuts, no 3, 2 minuts, per explicar el vostre posicionament en el món del treball. Jo, si us sembla, per fer-ho una mica més suau, quan falti un minut us ho indicaré, diré un, val? Perquè d'alguna manera pugueu anar conduint el discurs. Val? L'ordre d'intervencions també està marcat en aquest cas. Començarem amb l'Albert Botran, seguirem amb l'Aina Vidal, continuarem amb en Josep Pagès, seguirem amb l'Eva Granados i acabarem amb en Jordi Salvador. Per tant, Albert, els teus 2 minuts. Bé, moltes gràcies. Sí. Bé, nosaltres no ens hi posem per poc i el que aspirem és a una república catalana independent que reparteixi els treballs i la riquesa. Pensem que també les tendències de l'economia mundial poden afavorir-ho en certa manera, és a dir, la globalització remetrà tard o d'hora, la globalització que, com diu Eudald Carbonell, és un dels errors més grans de la humanitat i sabem que ha tingut moltes conseqüències econòmiques i ecològiques, i aquesta remissió de la globalització pot significar o hauria de significar una relocalització de l'economia i un enfortiment de les sobiranies pròpies. Nosaltres la globalització l'hem combatut perquè en realitat ha afeblit els estats respecte del capital, però ha enfortit els estats respecte de les migracions, i sabem que això també ha sigut una gran part de l'explotació capitalista, creant ciutadans de primera i de segona. Per tant, el que volem és una república que protegeixi els seus ciutadans i que també sigui solidària amb el sud global, amb la distribució contra l'explotació que hi ha hagut per matèries primeres i per fluxos migratoris que ha generat el capitalisme. Una república no farà desaparèixer per art de màgia ni l'explotació ni la discriminació, però sí que pensem que treure'ns de sobre tots els sectors reaccionaris que implica el règim del 78 i treure'ns de sobre l'IBEX 35 crearà un marc constituent molt més favorable a totes les reivindicacions que avui crec que són majoritàries en aquesta sala, a favor del món del treball, a favor del repartiment dels treballs i de la riquesa i per la transició ecosocial. Moltes gràcies. Gràcies, Albert. Aina Vidal. Jo crec que aquesta campanya no va de promeses, va de governar i va més a més de complir. I nosaltres sempre hem complert. Jo crec que aquesta campanya va de vosaltres, va de nosaltres, va d'absolutament totes, de no retrocedir al segle XIX, sinó de seguir avançant amb el país que ens mereixem totes i tots. Mireu, crec que aquesta campanya va de fer-nos la vida una mica més fàcil. És això exactament el que ens estem jugant. I crec que, a més, hem demostrat que es podia governar diferent i millor en tots els aspectes. A més, jo crec que val la pena dir-ho, anem a per més, i això és el que va aquesta campanya, potenciant el treball de qualitat, potenciant el pacte intergeneracional entre joves i les persones grans, això vol dir pensions dignes i això vol dir oportunitats per la gent jove, recosirem a més aquest pacte, vol dir reduir la jornada laboral, vol dir menys treball i més vida, jo insisteixo, i no ho farem nosaltres només,
Ho farem totes, ho farem amb totes perquè comptem amb totes. Nosaltres no som perfectes, ho sabem perfectament, però tenim molt clar a qui representem i què és el que estem fent cada dia quan anem al Congrés dels Diputats. Nosaltres, insisteixo, no prometem, sinó que el que fem és complir. I jo no us demanaré el vot avui, no us el demanaré. El que us demanaré és que us organitzeu, perquè sabeu perfectament que totes les conquestes tenen a veure amb el col·lectiu. Us demanaré que us organitzeu, us demanaré que ens seguiu pressionant. Sense la vostra pressió no podrem tirar endavant. Us demanaré també que parleu amb tothom, amb la gent de la feina, amb els vostres amics, amb les persones conegudes, amb tothom. Va d'això. Perquè cada vegada, a més, jo crec que interessa menys la política i cada vegada és més important. Jo coneixo molt bé la importància d'un sindicat de classe i nacional de Catalunya, amic, i de fet m'hi vaig afiliar de forma molt jove, en realitat, no? I vaig aprendre un lema, que és una de les meves cançons preferides i dels meus poemes preferits, que és aquell que deia Margarit, que la llibertat comença, no?, a l'alba d'un dia de vaga general. I crec que aquesta és la llum. Jo crec que el dia 23 de juliol no heu de votar contra ningú, crec que heu de votar a favor vostre, i això és el més important. Gràcies. En Josep Pagès, de Junts. Bé, Junts per Catalunya defensa una república independent, una república independent que veuria, en la qual les pensions tindrien una major garantia de sostenibilitat per la mateixa estructura que té ara mateix l'economia catalana, senzillament es tracta d'una economia, doncs, que produeix un valor afegit, doncs, més alt que la resta d'Espanya. Aquesta simple dada, doncs, ja garantiria més cotitzacions i, per tant, més garantia de la sostenibilitat del sistema de pensions. I jo crec que el tema central que ens reuneix avui aquí, que és el tema de laboral, doncs bé, en una república independent, doncs hi podria haver un marc català de relacions laborals. En qualsevol cas, nosaltres aquest marc català de relacions laborals el defensem. Pensem que la defensa dels treballadors i treballadores de Catalunya no passa per comprar acríticament el resultat al que puguin arribar els actors socials espanyols i el govern, no passa per defensar un marc de relacions laborals estrictament d'àmbit estatal, sinó que passa per defensar un marc de relacions laborals propi, en el que, insisteixo, hi hagi com a mínim dues qüestions que són perfectament, que es poden aconseguir perfectament en la següent legislatura. En primer lloc, la prevalença dels convenis sectorials autonòmics, i en aquest cas del conveni sectorial que s'hagi aprovat en el marc de relacions laborals de Catalunya. I en segon lloc, la homologació dels agents socials catalans. I en aquest sentit, insisteixo, els sindicats com l'UGT, com Comissions Obreres, que formen part d'una estructura estatal, evidentment tindrien el seu paper, són sindicats nacionals catalans. Qui ho discuteix, això? És que no ho discuteix ningú, si us plau, parem ja amb aquesta història. I en segon lloc, també hi tindríem presència doncs, els representants del 98% del teixit productiu català, que és la petita i mitjana empresa. Això mateix no passa i és el que demanem que acabi passant. Gràcies, Josep. L'Eva Granados, del PSC. L'altre dia, en una assemblea de delegats, un delegat se'm va apropar i em va dir: Eva, todo lo que nos ha costado negociar y todos los acuerdos a lo que hemos llegado ahora no se van a poner en juego porque ganen los otros. I crec que és això el que està en joc el proper 23 de juliol. L'altre dia el Pedro Sánchez, en el míting de Dos Hermanes, va dir: sentiu l'orgull, els socialistes, de ser el projecte polític europeu que pot parar l'onada reaccionària que està venint de tot arreu. I aquesta sensació és la que tenim els socialistes quan afrontem aquesta campanya electoral. Estem davant d'una alerta democràtica. Ho sabeu vosaltres molt bé, perquè ja estan governant a Castella i Lleó i el primer que han fet és retallar els drets dels treballadors i de les organitzacions que els representen. I per tant, nosaltres tenim molt clar que el primer que hem de demanar és una gran mobilització. Jo us demano una gran mobilització a les organitzacions sindicals, perquè el que ens estem jugant no és només el que hem aconseguit, sinó el que podem aconseguir. Són polítiques alineades amb la política europea, amb el pilar social europeu, i aquí només pot guanyar o Pedro Sánchez o Feijóo. I per tant, nosaltres ho tenim claríssim. Això va de todo al rojo, vull dir, no es pot perdre cap vot, hem d'arribar als primers, i per tant jo us demano aquesta mobilització i aquesta concentració de vot.
Gràcies, Eva, i tancarà les intervencions per part dels partits representats. En Jordi Salvador, d'Esquerra Republicana. Bé, es pot votar també a banda del rosa al rojo, de veritat, però bueno, dit això, se respecta, home. Ja ens entenem tots aquí. Per nosaltres no hi ha una dicotomia entre alliberament nacional i alliberament social. Jo crec que com a ningú, amb l'alliberament nacional, hem fet, si no més, com qui més. I amb el tema dels drets laborals i socials, si no més, com el qui més. I aquí us donem el nostre compromís de seguir defensant tot allò que ara preguntem, que preguntarem, perquè és el primer que comencen les campanyes electorals, de què s'ha de defensar. I en aquests moments d'aquí, jo crec que no hi ha tantes diferències amb el que ens veu demanar fa 4 anys. L'article 135.3 de la Constitució, que és el que obliga a pagar el deute del sistema financer abans que els serveis públics bàsics, segueix sent vigent. El que s'ha enviat a Europa del sostre de despesa del 3%, per cert, tot cap a l'Estat i cap a les comunitats autònomes 0,1% i 0,1% pels municipis, això és tremendament greu. Això són vagues al demà. Això seran problemes d'ensenyament, a sanitat, a tot arreu. Llavors, també us demano, i ja que demanem tots plegats, que siguem valents, perquè no fa tants anys diem no a la troika, no a la imposició, sí a la sobirania, etcètera. No? I llavors, simplement ens completem el que sempre hem dit. No serà per nosaltres que retrovirem en drets ni en llibertats laborals. No serà. Ara, 135, llei Mordassa, seguirem lluitant per combatre-la. Recuperar tots els drets que es van perdre en les reformes laborals del 2010-2012 segueix estant entre nosaltres com un compromís que seguirem portant i lluitant. Per de fet, vam presentar una reforma laboral i la seguirem tornant a presentar les vegades que calgui. I no és només això, el tema de salaris, el tema d'hipoteques, el tema de serveis públics, que va molt lligat al 135.3, perquè les retallades venen perquè venen indicades per un sostre de despesa que no pots passar. I si se trenca una finestra i no pots pagar-la o demanar una hipoteca per arreglar que t'entra l'aire, doncs les passarem malament tots plegats. I això significa el 0,1% que se'ns obliga a les comunitats autònomes i als municipis. Simplement això, que seguirem sent fidels als interessos de la classe treballadora, com deia abans, si no igual, com a mínim igual, per no dir més. Gràcies. Moltes gràcies a tots per les vostres intervencions i aportacions. I ara tancaran l'acte el secretari... Gràcies, perquè realment ha estat molt, molt disciplinats. I ara tancaran l'acte els secretaris generals de comissions, Javier Pacheco i Camil Ros, secretari general de la UGT de Catalunya, que us sorprendrà, però no m'han indicat que els hi marqui 2 minuts ni 3 minuts. Moltes gràcies. Un, dos. Saco, no? Saco. Bé. Toca tancar aquest acte amb el que primer volem fer, tant el Camil i jo, en representació de les dues organitzacions, Comissions Obreres de Catalunya i UGT de Catalunya, doncs és agrair, no? Agrair primer de tot al Roger i a la Laia, encara que malauradament aquesta nit li ha fet una guixa, no? Però sobretot al Roger per poder haver-se compromès, no? A fer de moderador d'aquest debat, i agrair-vos, evidentment, als partits polítics que esteu aquí, els representants i la representant dels partits polítics que esteu aquí, per poder, bueno, portar una mica de llum de com s'inicia aquest procés de propostes que heu d'encetar en dues frenètiques setmanes, que heu de portar a terme la possibilitat de concórrer majoritàriament de cara a les properes eleccions, no? I,
I en aquest sentit, vull agrair tant el to del debat com a la vostra participació i traslladar-vos alguna reflexió, encara que sigui ràpida. No? Ha estat un debat molt àgil, Roger, el que passa que ara arriba a la litúrgia sindical i venim aquí i jo i soltem una xapa aquí que trenquem l'ambient d'agilitat que tenia el debat. No? Bueno, primer, què volem fer amb aquest acte? Perquè ho parlaven ara fa uns dies, com a mínim no tenim memòria de que en el marc d'unes eleccions generals, en el sí d'abordar una campanya electoral, els dos sindicats haguessin fet algun debat conjunt. Hem fet debats, evidentment, per separat, però no tenim memòria de que sigui conjunt, i és un compromís molt clar de que volem impulsar la participació de la classe treballadora amb el procés electoral. No? Una participació que té alguns entrebancs per poder-se garantir la data, evidentment, el 23 de juliol, és una situació complexa per garantir una bona participació de la ciutadania a les eleccions generals. L'altre és el soroll, massa soroll darrere d'aquestes eleccions, que convé que debats com aquests comencin a aclarir per la via de les propostes com podrem organitzar la participació de la ciutadania. No? I després les iniciatives polítiques, que evidentment no me vull estalviar. O sigui, hi ha algunes iniciatives cridant a la no participació, a l'abstenció general, que penso que oblida la importància que té la democràcia, l'exercici de la democràcia per al conjunt de la ciutadania. No? I que apel·lar a intentar plantejar elements de reivindicació concreta, sigui política, sigui identitària, per la via de la desafecció política a la democràcia de la ciutadania, porta a tenir després alguns ensurts, com s'ha passat a Ripoll, no? Que aquestes característiques no promouen l'element antidemocràtic d'una societat. Penso que nosaltres tenim l'obligació, com una organització, com organitzacions socials i democràtiques, de primer fer una apel·lació clara a la participació del conjunt de la ciutadania i superar els sorolls que hi ha en aquests processos electorals i, sobretot, que volen alimentar-se de la via de la polarització, no? Que en el que pretenen és que la gent agafi posició i quede narcotitzada per no tenir la possibilitat de reivindicar i articular les seves propostes. I quan dic narcotitzada, no mireu malament, que no m'estic referint als amics del Feijó que naveguen junts ni aquestes coses. El que nosaltres volem plantejar és que la gent vagi a votar, però que vagi a votar amb una orientació. I evidentment nosaltres el que plantegem és què volem, no a qui han de votar. Nosaltres el que volem plantejar aquí és què volem. Que la gent que té la possibilitat de representar els interessos generals en la propera legislatura es comprometin amb els interessos que la gent treballadora en el món del treball, ja, la gent del món del treball, ha d'intentar garantir en aquest sentit. I per això és molt important que els partits primer tinguin molt clar a quines eleccions estan concorrent. Que estan concorrent a unes eleccions generals, ni municipals ni autonòmiques. Ho dic per l'extrapolació de les enquestes en relació als resultats de les darreres eleccions, que la gent votava amb unes altres claus, o de les properes del cicle electoral que podem tenir en agenda que no tenen res a veure amb unes eleccions generals. Ho plantejo perquè, evidentment, en aquestes eleccions generals es juguen moltes de les coses que determinen els principals factors de llibertat que té una societat, que són com accedeix a les condicions materials de vida. Per la via de la legislació que regula la majoria dels recursos públics d'una societat com la nostra, d'un estat de dret, i sobretot perquè regula el món del treball, que és fonamental per la distribució primera de la riquesa. És on puguem disputar, evidentment, les plusvàlues i els beneficis que en els darrers temps estan sent agosaradament acumulats per als empresaris, imputant-ho tot a una inflació desbordada que no està deixant sortir de la crisi en condicions a la majoria de la societat, que som els treballadors i les treballadores. Per tant, votem unes eleccions generals, no votem una altra cosa. La gent ho té molt clar. La gent vol accedir a la llibertat mitjançant tenir cobertes les seves condicions materials. Avui no tothom al nostre país ho pot dir. I no oblidem, una de cada quatre persones a Catalunya està en els marges de la cohesió social. Això són, evidentment, una cantera de vots d'una proposta populista que pot desarrelar-se del que és la racionalitat de les probabilitats reals que tenim com a societat per articular una alternativa al que està passant. Nosaltres no podem apel·lar
el populisme del proteccionisme econòmic per la via de la negació climàtica. No podem apel·lar a una societat desigual i injusta que per la via de la segregació de les identitats o de les classes socials ens volen plantejar un element que evidentment només que alberga la supremacia. O no podem acceptar que els contrapoders organitzats i democràtics, com som les organitzacions sindicals, són un element de confrontació per després tenir el camp obert per entrar com elefant en catxarreria al desmantellament d'un estat de drets i un estat social. Per tant, el primer que hem de fer és donar-li la llibertat plena a la ciutadania, omplint-li el seu frigorífic. I d'això va, sota el nostre parer, aquestes eleccions i les propostes d'aquestes eleccions. De sí, va de salari mínim interprofessional, va de pensions, va de reformes laborals, de contractes indefinits, de plans d'igualtat, de la llei RAI, de l'Estatut del Becari, va de totes aquestes coses que hem de tenir molt en compte, que determinen la capacitat real de confrontar amb els empresaris i les empresàries, amb el capitalisme organitzat de la nostra societat per donar-li les respostes a la gent. Davant de canvis tan transcendentals com s'estan plantejant, amb una transició digital, una transició climàtica, amb un caràcter de recomposició geopolítica, amb una onada de profunditat i amb una càrrega bestial reaccionària que ve per tot arreu del món, ve per Europa, però també probablement, si no ho aturen els americans, podrà venir d'aquí un any i pico amb els Estats Units otra vegada, una vegada per la reedició de la segona fase de Trump. Una càrrega de profunditat que nosaltres hem d'intentar construir sobre la base d'una alternativa d'un nou contracte social, perquè la gent, amb una societat tan complexa com la que vivim en temps actuals, necessita respostes concretes a les incerteses, que tenen moltes, si tindran o no un lloc de treball demà, si canvia el teixit productiu fruit de la lluita del canvi climàtic, si tenen o no suficients recursos per arribar a final de mes, si podran fer front a la inèrcia de caràcter financer que s'està produint per a l'increment dels interessos a les hipoteques i podrà pagar la seva hipoteca, si tindrà la possibilitat en algun moment de que tingui un marc regulat del preu del lloguer i de la compra de l'habitatge d'un mercat immobiliari per poder tenir accés en algun moment a tenir una vivenda digna i sobretot a no pagar més del 30% dels seus ingressos per poder tenir un altres aspectes de la vida coberta. Avui nosaltres hem presentat un informe fa 4 dies en el que plantegen que a Barcelona, a la ciutat de Barcelona, una persona amb un salari mitjà necessita 40 anys per pagar un habitatge. Un jove, una jove, 87 anys per pagar un habitatge. Impossible. Aquesta realitat és la resposta de certeses que necessita la ciutadania i d'aquí hem d'intentar plantejar les nostres alternatives. Per això nosaltres volem desplegar l'acord estatal de negociació col·lectiva i ho volíem haver fet amb l'acord interprofessional de Catalunya, però no ha estat possible perquè la patronal catalana sí que renuncia a tenir la possibilitat de representar els interessos de les empreses del nostre país. Per tant, tenim la responsabilitat i l'obligació de fer de la negociació col·lectiva un factor de transformació real de la situació actual de milers i milers de persones. Hem de desplegar el dret de participació, sí, dels treballadors i les treballadores organitzats i organitzades. Cuidado amb aquest caràcter neutre de l'organització de la societat. Nosaltres, els que estem aquí ara, representem a gairebé 33.000 persones que han presentat les seves candidatures sota les llistes de les nostres dues organitzacions. Tenim gairebé el 80%, gairebé quasi el 80% de la representativitat total dels treballadors i les treballadores catalanes. Algunes organitzacions que són referència d'alguna orientació política o social no arriben ni al 2% de representativitat. És la democràcia, i no oblideu, únicament la democràcia la que ha de garantir el caràcter de la participació representativa i articulada a la política i a la societat civil, al món del treball i a l'economia. Altra cosa és estèreo a la capacitat d'organitzar-se adequadament i democràticament. Això no seria democràcia. Per tant, respectem aquesta realitat. I per últim, volem gestionar més i millor els temps de la gent. Volem reforçar la protecció social com hem fet amb el sistema públic de pensions o l'increment de la prestació de l'atur. Volem millorar l'atenció a les persones, sí, amb una proposta que volem encetar com a avantguarda a Catalunya per intentar que el caràcter integral de la gestió de l'atenció a les persones amb dependència sigui referència per al conjunt de l'Estat. Volem, evidentment, tenir una política d'habitatge que reguli millor
l'accés de les persones a tenir una vivenda. I per últim, ho volem fer amb els recursos suficients. Cuidado en les propostes fiscals de les, i, la, i la seva lletra petita, perquè és de la capacitat de l'articulació de la redistribució dels recursos mitjançant les administracions públiques com millor podem lluitar contra les desigualtats i la pobresa. Cuidado con la desincentivació fiscal. L'impost de patrimoni a Catalunya, en l'any 2019, que tenim les últimes dades, el van pagar 80.000 persones, l'1% de la societat catalana. No es pot despatrimonialitzar un país sobre la base de la desfiscalització i el que hem de plantejar és un increment dels recursos dels que més tenen i més guanyen per poder tenir millors hospitals, millors escoles, millor atenció a la dependència i millor treball. Moltes gràcies. Bon dia. Primer els agraïments. Suposo que el Roger patia, però no has patit tant. Perquè volia fer un agraïment, a part, evidentment, de la gent de Crític, a totes les persones doncs, que heu parlat en representació dels partits polítics. Perquè heu fet un debat. Ha fet algun pim-pam, però crec que hi ha algun zasquilla, però crec que no ha arribat ni al 80-90%. Per tant, agrair-vos que puguem fer un debat amb cultura democràtica, no tant criticant a l'altre, sinó fent els plantejaments. I, evidentment, també agrair al públic, perquè en algun moment també en algun d'allò s'ha sentit, però també no, amb algunes de les opinions doncs, que podíeu estar més en desacord, doncs no heu fet d'allò, amb les que estàveu més d'acord, aplaudiments, per tant, jo crec que avui hem fet un acte de cultura democràtica. Segurament, si així anessin tots els debats polítics i tota la vida pública, doncs segurament el que ens estem jugant en aquestes eleccions no passaria. No passaria perquè estaríem parlant, estaríem debatent, estaríem valorant i, evidentment, estaríem votant. Però el pim-pam polític doncs, porta aquesta situació i ens porta en aquest moment doncs, tan difícil. Però jo us haig de dir que sóc optimista. Jo crec que aquest cop els guanyem. Un altre ja no ho sé, però jo crec que aquest cop els podem guanyar. I els podem guanyar mobilitzant. Per això, quan amb el Javier ho vam comentar, havíem fet coses diverses en campanyes electorals, manifestos, coses d'aquestes, fem un debat, portem a la gent, debatem, i sobretot que d'aquí i d'aquí fins al 23 animem a la gent que vagi a votar. Que vagi a votar, evidentment, amb B baixa i a un parell que els votin amb B alta. Perquè ja sabem, perquè ja sabem per on van. I no només pel tema actual dels acords que s'estan fent a nivell autonòmic. Una pregunta. Allà on ha governat la dreta i l'extrema dreta, es viu millor de quan van entrar al govern? Itàlia? Països de l'est? Hongria? Estats Units? Brasil? Sí, no hi ha enlloc que hagi governat la dreta i l'extrema dreta que es visqui millor. Per tant, aquest també és un principi bàsic i que es visqui millor tant socialment com democràticament. Perquè podem blanquejar a l'extrema dreta, però comencen, sembla que no fan res, Itàlia és un cas, no fan res però ja estan putejant a les companyes i companys amics d'Open Arts doncs, amb el tema dels rescats a la Mediterrània, ja estan mirant dels ajuts a aturats, renda bàsica, una cosa així molt especial que tenen els italians, que és un entremig també de retallar-ho, per tant comencen finament i després ve d'allò. I això és lluny? No. Com va començar l'Aznar? Com va començar el Rajoy? Suave, suave, hasta que pilla la majoria absoluta i zasca. Perquè l'extrema dreta ja estava dintre del govern, no estava en un altre partit polític, però ja hi era en molts postulats. Per tant, és això el que ens estem jugant. Sabem tot el que ens van retallar aquests governs i sabem el que ha costat recuperar-ho i sabem lo ràpid que ho van retallar. Amb un Consell de Ministres de divendres, patapam. Amb una votació al Congrés de Diputats, patapam. Milers i milers de mobilitzacions, de manifestacions. Per tant, estem en un moment que segurament a Catalunya,
és diferent que la resta de l'Estat. Jo crec que, i avui en part, en el debat es pot veure, no hi ha gent que estigui en contra majoritàriament del que s'ha fet. Segurament es troba insuficient, però en contra no. En canvi, altres llocs de l'Estat, això m'ho deia una persona que parlava abans de les eleccions municipals, diu, és que la percepció que teniu a Catalunya no és la mateixa que la que passa arreu de l'Estat. Nosaltres aquí, en teoria, doncs PP i Vox trauran el que trauran, poquita cosa. Per tant, algú pot pensar, això no ens afecta a Catalunya. Sí que ens afecta perquè la majoria de la legislació és d'àmbit estatal. La laboral, la social i la democràtica. Per tant, ens afecta. Per tant, el tema de quan pitjor, millor, jo crec que en aquests moments és quan pitjor, pitjor. Per això és important la mobilització, per això és important no dubtar. Si mirem aquestes darreres eleccions, l'abstenció és majoritàriament de l'àmbit de l'esquerra. Per això jo sóc optimista, tant a Catalunya com a l'Estat, de que es podrà mobilitzar, i per tant és sobretot voluntat, evidentment, de les organitzacions polítiques, que són les que feu campanya, però de les organitzacions sindicals, perquè nosaltres no som un sindicat de què hay de lo mío i ja està en el nostre centre de treball o en el nostre conveni col·lectiu. Nosaltres som dues organitzacions democràtiques, una amb més de 150 anys, una altra amb més de 135 anys d'històries que hem patit el feixisme en les nostres pròpies pells i en les nostres pròpies organitzacions. Per tant, sabem els riscos que hi ha. Per això és molt important la mobilització, però no la mobilització de la por. La mobilització com una aposta, perquè el diàleg és l'eina de solució dels conflictes socials i polítics. I moltes de les coses que s'han votat al Congrés de Diputats són propostes sindicals que s'han fet, perquè no hi ha cap reivindicació que neixi en un Congrés de Diputats, en un Ajuntament o un Parlament. La majoria de reivindicacions socials i democràtiques neixen de la mobilització i des del carrer. Per tant, aquesta funció en aquesta legislatura s'ha aconseguit, però evidentment que hi ha risc de perdre-ho. I cal continuar. Nosaltres som les mateixes organitzacions que evidentment vam acordar la reforma laboral i que som les primeres interessades en fer seguiment per tots aquells buits que hi puguin haver es puguin millorar. No diem fins aquí hem arribat i ja està, i cerreu l'acuerdo i a la resta hi renunciem. Però el que s'ha aconseguit és bo. I falta per aconseguir? Sí, jo fins i tot a vegades diria que és més important, el que passa que és un debat polític complex que ningú en traurà, si canviem les causes objectives d'acomiadament, que són una barra lliure, canviem tot. I canviem les regles del joc, que segurament és el que falta. Que abans ja era fàcil, eh? Abans una empresa per deslocalitzar-se amb 2-3 anys d'enginyeria econòmica, la multinacional generava pèrdues i feia, trigava 3 anys, no? Ara és pim-pam el moment. Per tant, són debats que hem de fer, el debat de l'acomiadament, el debat de la reducció de jornada, tots aquests debats s'han de fer. Per tant, s'ha aconseguit molt, però queda molt per fer. Entre el tot i el res, doncs el camí gradual cap al tot. I el diàleg com a eina fonamental, el diàleg social però el diàleg polític. També vull posar en valor que quan governen les esquerres hi ha diàleg, encara que no sigui suficient, quan governen les dretes hi ha retrocés. I la taula de diàleg no serà suficient per molta gent. No s'hauran aconseguit no sé quantes coses, però és cert que ha suposat un avenç. Els indults, que aquesta organització va ser de les primeres demanant el de la companya Dolors Bassa i que la primera persona en donar suport va ser Javier en nom de Comissions Obreres, vam iniciar també un debat de distensió. I són sortides individuals. I evidentment que cal treballar per les sortides col·lectives. I així es podríem anar fent un reguitzell de qüestions que en aquest moment cal situar i cal que la gent valori. Si el salari mínim interprofessional el 2018, abans de la moció de censura, era de 735 euros i ara és de 1.080, és perquè ja d'abans hi havia una mobilització cap a un salari mínim. Per cert, 1.080 no és suficient, eh? A Catalunya, si comptem, el 60% és 1.319 euros. Per tant, ens queda un catxillo, eh? Vull dir que quan hem arribat als 1.000, els 1.000 ja no era la proporció. Però cal, evidentment, seguir continuant. Amb el tema de les pensions, si han cobrat el 8,5% de revisió salarial per la inflació, les pensionistes, amb el PP hagués estat un 0,25%. Els acords que s'han fet i tots els que anem situant no són, evidentment, la fi. No són un vot a cegues. Cal fer un vot de mobilització i de pressió per continuar. I jo voldria
que les organitzacions que esteu aquí, doncs que posant-se d'acord des del respecte polític es pugui garantir una investidura i després s'apreti. I jo prefereixo que el govern pivoti cap a les esquerres, que imagineu-vos si hagués hagut un govern amb Ciudadanos, hagués pivotat cap a la dreta, que és el que ens havia passat en d'altres moments històrics, que els governs per aconseguir majories pivotaven més cap a un costat i cap a un altre, i que segurament no votareu moltes coses tots sempre d'acord, però que la pressió cap a la millora social i democràtica sigui el que marqui. I per això és important, per això agrair-vos la participació avui aquí, agrair al públic i sobretot que mobilitzem. Que mobilitzem perquè és possible. Llegir aquest cap de setmana una entrevista pública del Beires, que us la recomano. És una mica tostón, perquè és llarga, llarga, com és el Beires, no? Que els conegueu. Jo no l'escoltava quasi, no sé si des del segle passat, però té molt de contingut. Amb coses hi estareu d'acord i amb d'altres no. Però fa una reflexió. El poder econòmic, especialment el financer, fa alguna cosa perquè l'extrema dreta no pugi? No, al contrari. L'extrema dreta li serveix per poder plantejar després retallades socials i democràtiques per poder fer el que ells volen, no? Que la riquesa i els beneficis només valen per ells. I la diferència amb nosaltres és que nosaltres no ho volem tot per nosaltres, sinó que ho volem tot per tothom. Moltes gràcies.